Aquesta història comença com moltes altres. Dues persones que es coneixen i comencen a escriure una suposada història d'amor, converses per WhatsApp, directes i videotrucades. Ell es preocupa tant per ella que vol que li digui sempre on està i si ha arribat a casa. Avui ha estigat molt a contestar. Parles amb algú més? No, és que estava fent uns deures. Dóna'm les teves contrasenyes i així em quedo més tranquil. I per la seva tranquil·litat deixa de seguir alguns dels seus companys de classe i surt d'alguns grups. Ha pujat al primer esglaó, el del control. M'encanta estar amb tu. Estem molt bé els dos junts. Demà és l'aniversari de la meva amiga i he quedat. Pots anar si vols, però ahir vas estar amb els teus cosins. Demà l'aniversari i segur que al cap de la setmana aniràs a dinar a casa de la teva àvia, amb el que a mi m'agrada estar al teu costat. I així, sense adonar-se, puja un esglaó més i s'aïlla dels seus amics i del seu oci. M'encanta com em queda aquest vestit. M'ho posaré per la graduació. És veritat, estàs preciosa, però et miren tots. Ho passaré malament i només faré què pensar tu has posat perquè altres em mirin. La seva manera de vestir també canvia. Continua pujant l'escala i, a més, sense adonar-se. Tarda la pell, sofà i manta. Bona idea per intentar parlar i canviar algunes coses que a ella no li convencen, però ell té altres plans. Vol besar-la i ho intenta, malgrat la negativa d'ella. No et posis així, si només ha estat un petó. Però estava mirant la pel·li i t'he dit que no, ni tan sols em deixes tranquil·la aquí. Em dol que em diguis això. Sempre semblo jo el dolent d'aquesta història. Si no t'haguessis apartat, jo no hauria fet res sense permís. Estic fart de que t'estiguis amb uns altres de classe. Sí, sí, és del projecte i jo vaig i m'ho crec. Sense bateria, veritat, és el vestit d'aquell de graduació. Si és el que no sé, què faig amb tu? No m'estimes, no em respectes. Un pas més. Deixa de fer coses perquè ell no s'enfadi, perquè quan ho fa, sembla que ell no té la culpa. La culpa sempre és d'ella, perquè fa les coses que a ell li molesten, i per això actua així. Fa dos dies, ell va explotar perquè va veure un like en una foto d'un noi de classe. Li va cridar i la va esqueixar. Ella plorava, desconsoladament, i ell li va demanar perdó. Després de parlar amb la seva amiga, ella decideix deixar la relació. Ell colpeja la paret i crida. No em deixis, no sé viure sense tu. Si em deixes, no sé què faré. L'agradeix quan ella es gira. La violència és un lent procés de control i d'anul·lació de la víctima que la porta a aïllar-se, donar-se de costat a la família i amistat i sentir-se constantment culpable. És com una escala en la qual a poc es va pujant esglaons, fins que no queden forces per marxar enrere. I tots aquests esglaons són violència masclista. Demana ajuda, parla amb el teu voltant, perquè tots som el paraigües de protecció de totes. Tots som una porta violeta a la sortida.